Però, David, què és això de Diksha Prema? Què és aquest nom tan raro? Diksha Prema és el meu nom d'ànima. Ara no ve al cas. El meu nom legal és David i el meu nom d'ànima és Diksha Prema. Diksha Prema és una paraula que ve de l'hebreu, de sànscrit, que són paraules que cada lletra té un significat especial. La forma de construir les paraules en aquests idiomes és agafar els significats de les lletres per construir la idea de la paraula que volem compondre. No? Llavors, totes les paraules estan composades amb aquestes lletres que tenen un significat. És una mica enrevessat, però anem a posar l'exemple. Diksha, la lletra D és Dalet, representa la porta, representa totes les possibilitats. Quan creues la porta, tens tota la llibertat. També és la lletra de la por, no? La por a creuar la porta, però en aquest cas, en la virtut, Dalet és totes les possibilitats. La I és la intenció superior, la intenció divina o primera, com una intenció, com una primera idea important. Sí? Llavors, aquesta intenció de sortir de totes les possibilitats capta aquesta idea superior i la K és causar. Representa el palmell de la mà. Causa. Què causa? Es representa amb la dent, el mastegar, transformar. Causa una transformació. Aquesta intenció superior causa una transformació en A. A representa la tangibilitat, el món físic. Agafem una idea superior, divina, primitiva, primogènia, i aquesta intenció verdadera la transformem en una cosa tangible. I aquesta idea superior, aquesta I, què és? És prema, en aquest cas. Prema, directament, ho traduïm com amor. De manera que Diksha Prema és agafar aquest concepte superior de l'amor i portar-lo a la tangibilitat, al món físic. Fer de l'amor una cosa tangible, física i palpable. Aquest és el meu nom. Gràcies.